Els cristians s'oposen a la ciència quan afirmen que la mà de Déu és evident en el disseny de les coses vives? O simplement els cristians creuen els seus ulls quan veuen el bell i brillant disseny de la natura, i en particular de les coses vives? La Terra compta amb increïbles organismes. La història ens explica que molts dels majors invents de la humanitat venen d'una enginyeria inversa, procedent de les màquines ja existents de forma encara més elegant a la natura. La complexitat dels organismes vius està compensada amb l'elegant eficiència del disseny aparent. La biologia és l'estudi de coses complexes que donen la sensació d'haver estat dissenyades amb un propòsit. Que potser l'evolució ha dotat els humans amb la capacitat de veure disseny on en realitat no n'hi ha? L'eminent darwinista Richard Dawkins realment pensa això. És gairebé com si el cervell humà estigués específicament dissenyat pel mal interpretat del darwinisme i el troba difícil de creure. Estem completament acostumats a la idea que la complexa elegància és un indicador d'un disseny premeditat i elaborat. Va prendre un gran salt d'imaginació per Darwin i Wallace al veure que, contrari a tota intuïció, hi ha un altre camí. És irracional creure que els éssers vius estan dissenyats quan, de fet, estan dissenyats? La resposta a aquesta pregunta depèn molt de tot el que creu cadascú que la naturalesa és capaç de dissenyar per si mateixa i el que cada un creu en Déu. Comencem mirant el que la natura pot fer per si mateixa. La naturalesa, no guiada, té dues eines amb les que treballar. La primera és una sèrie de lleis sobre com la matèria i l'energia es comporten. La segona eina és la probabilitat, les condicions aparentment aleatòries que finalment porten a la interacció de la matèria. Fem una ullada als organismes vius per veure si la naturalesa actuant sola pot explicar-los o si necessiten un impuls d'enginyeria de fora. Els organismes vius estan fets de cèl·lules, que estan compostes per complexes macromolècules molt específiques. Aquestes grans molècules inclouen proteïnes formades per aminoàcids i àcids nucleics com l'ADN, el qual està format per nucleòtids. Les molècules són la base de tots els éssers vius. Així que, si la naturalesa no pot crear les grans i complexes molècules que hi ha als éssers vius, llavors, fins al nivell més simple de la vida, requereix un dissenyador. Comencem amb les proteïnes. Les molècules de les proteïnes semblen un llenguatge en què les lletres són aminoàcids que s'uneixen entre si fortament formant un alfabet per aconseguir un propòsit amb significat. El nombre potencial de formes diferents en què els aminoàcids es poden combinar en una proteïna és molt més gran que el nombre de partícules conegudes en tot l'univers conegut. De totes aquestes possibles combinacions, només un petit grup de combinacions és el que resulta en proteïnes funcionals que poden sostenir la vida. En alguns casos, un lleuger canvi en la seqüència d'aminoàcids d'una única proteïna pot causar la mort. Abans del primer ser viu, només la probabilitat i les lleis químiques, però no la selecció natural, podrien ordenar els aminoàcids. Fins i tot llavors, amb absència de vida, tenim una experiència empírica que els aminoàcids no s'uneixen entre si, formant proteïnes sota condicions naturals. Si fora dels éssers vius, els aminoàcids no polimeritzen en proteïnes, com poden fer-ho dins dels éssers vius? No és que la química dins dels éssers vius sigui completament diferent. És que la vida dona energia per operar en condicions de desequilibri químic. Fora de la vida, les reaccions químiques van en el sentit de l'equilibri. Així que ajuntar aminoàcids entre si per formar proteïnes és una situació de desequilibri? Sí. Hi ha, de fet, quatre coses que les cèl·lules necessiten per formar les proteïnes. Primer, una complexa maquinària per fer la feina. Segon, una font d'energia per dirigir la reacció química en una direcció específica. Aquesta és la part del desequilibri. Tercer, informació sobre com ajuntar la proteïna. I quart, els aminoàcids que s'ajuntaran entre si. Quan els organismes moren, les reaccions químiques van a l'equilibri. La maquinària de producció proteica es desintegra i les proteïnes comencen a decaure. No continuen formant-se.
En altres paraules, la naturalesa, fora dels éssers vius, no fa proteïnes. Si no forma proteïnes de cap manera, no pot formar proteïnes per casualitat. Fora dels éssers vius, els laboratoris sofisticats, utilitzats per químics intel·ligents, són els únics llocs coneguts on es poden crear proteïnes funcionals. I si assumim que hi ha una llei natural que encara no coneixem, que fa els aminoàcids ajuntar-se en proteïnes? Amb el coneixement actual, probablement incomplet, no hi ha cap indici que hi hagi una llei no descoberta que parli sobre la construcció espontània de les proteïnes. Fins i tot, si tal llei existís, la probabilitat que els aminoàcids s'ordenarien a si mateixos per casualitat en just la seqüència exacta és impensable. Fins i tot donant un vast univers i milions d'anys. Els recursos probabilístics són insuficients per crear, fins i tot, per casualitat, la més simple proteïna funcional. Així que, si la casualitat no fa la feina, què passa amb les lleis naturals? Si tens un univers amb lleis amables amb la vida, podrien servir per formar vida? Fora de la vida, les lleis naturals químiques porten a la desintegració de les proteïnes. Els àcids nucleics i altres grans molècules essencials per a la vida no causen la seva producció. La llei natural és eficient per destruir les proteïnes, però no per produir-les biològicament. Així que s'ha observat que els processos naturals causen la mort dels organismes vius, però mai s'ha observat que causin la vida de manera biòtica. Per definició, les lleis fan el mateix una i una altra vegada. Les lleis mantenen els planetes envoltant el Sol i de la mateixa manera actuen amb els enllaços de les molècules biològiques. No obstant això, les lleis no són les indicades per unir aminoàcids en seqüències complexes i específiques per crear els milers de proteïnes funcionals diferents trobades en l'organisme. Així que, sense la vida, no hi hauria proteïnes. I probablement passi el mateix amb altres macromolècules orgàniques. Però què passa un cop hi ha vida? Podria la casualitat, juntament amb les lleis de la selecció natural, crear algunes de les proteïnes trobades en els organismes? Una proteïna anomenada endotelina 1 servirà per explicar per què la casualitat i la selecció natural són eines incorrectes per crear noves proteïnes, o dissenyar-les, si estàs disposat a permetre-ho. Dins dels nostres cossos, l'endotelina 1 actua com una clau que encaixa en unes proteïnes que s'assemblen als panys, que s'encarreguen de regular els vasos sanguinis. Per què és important això? Si tots els vasos sanguinis estiguessin completament oberts, no hi hauria prou sang per omplir l'organisme. L'endotelina menys 1 treballa amb altres mecanismes per assegurar-se que la sang no se't vagi tot a les cames quan t'aixeques. En mantenir molts dels vasos sanguinis a la part baixa del teu cos comprimits, la sang es queda a la part superior del teu cos. Així que evita que ens desmaiem per falta de sang al cervell cada vegada que ens aixequem. Sí, però hi ha molt més. L'endotelina 1 també comprimeix els vasos sanguinis quan experimentem traumes severs, com que et tirin un tret o un accident de cotxe. En comprimir els vasos sanguinis prop de les ferides, s'alenteix el sagnat, donant temps a la coagulació sanguínia a parar el flux abans que ens dessagnem. La importància de l'endotelina 1 hauria de ser òbvia, però hi ha altres processos en els quals fa la seva funció. Per exemple, ajuda a combatre el càncer en comprimir els vasos sanguinis propers als tumors, matant-los de fam. Així que l'endotelina 1 està dissenyada per permetre'ns viure una vida normal, sense desmaiar-nos cada vegada que ens aixequem. Ens ajuda a superar lesions i ajuda a controlar el càncer. És, sens dubte, una molècula poderosa. Té efectes poderosos. Però recorda que l'endotelina 1 és part d'un sistema molt més gran. Per exemple, si no hi hagués molècules receptores en les que encaixi com una clau, l'endotelina 1 seria inútil. També, i això és molt important, si provoqués la compressió dels vasos sanguinis, llevant la sang del lloc equivocat o en el moment equivocat, pot deixar-vos un dany sever. Realment causaria un greu problema si tallés el flux de sang al meu cervell. Fixem-nos en l'endotelina 1. Per veure si podria haver estat el producte de la naturalesa actuant sola, utilitzant únicament la casualitat i les lleis. Si és curta i tens un generador de proteïnes aleatori, potser es pugui formar l'endotelina 1 en unir aminoàcids de forma aleatòria. És cert, és de fet molt curta.
només 21 aminoàcids. Aquesta és una proteïna molt curta. La majoria de les proteïnes contenen centenars d'aminoàcids. Sembla que una proteïna de 21 aminoàcids podria evolucionar simplement per la combinació aleatòria d'aminoàcids. Per aconseguir la combinació exacta d'aminoàcids per l'endotelina 1, tindria una probabilitat d'un entre 21 elevat a 26, o una part entre 2,1 octilló. Això seria 1 dividit per 21 seguit de 26 zeros. Em sembla molt difícil. També dependria de com de gran és el teu generador de proteïnes. També seria possible que amb algunes modificacions en la seqüència funcionés encara. Això augmentaria la probabilitat considerablement. Un darwinista podria argumentar que un cop tens éssers vius, aquests actuen com a generadors aleatoris causa de mutacions aleatòries en l'ADN. I amb tots els organismes que hi ha, amb el pas del temps, podries arribar a aconseguir proteïnes com l'endotelina 1. Però les proteïnes no comencen sent llargues i es processen en proteïnes més curtes com a cada part del seu procés de producció? Això és cert. En el cas de l'endotelina, comença com una proteïna de 212 aminoàcids, anomenada preproendotelina 1. Una proteïna de 212 aminoàcids és massa llarga com per haver estat produïda per casualitat, fins i tot en un bilió d'anys amb milions i milions d'organismes experimentant mutacions. Probablement. I aquesta proteïna, molt més gran, està plena d'elements funcionals importants. Per exemple, tenen una senyal per formar la proteïna en el lloc correcte de la cèl·lula. Altres senyals actuen com a codis postals per moure la proteïna empaquetada entre les cèl·lules a través de les membranes. Hi han d'haver senyals per eliminar aquestes parts extretes de les proteïnes. La meva part preferida és la cadena de seguretat, que prevé l'endotelina 1 de contraure els vasos sanguinis en el lloc incorrecte, una vegada han estat alliberades de les cèl·lules on s'han format. Sembla que la preproendotelina 1 té molta informació continguda en si mateixa, però d'on ve la informació per formar la preproendotelina 1? Aquesta informació està codificada en l'ADN en els cromosomes. En el cas de l'endotelina humana, la informació està codificada en l'ADN com a part del cromosoma 6. Aquesta informació es codifica en l'ARN, l'equivalència cel·lular d'una fotocòpia anomenada ARN polimerasa. I llavors, la informació de l'ADN que ara està copiada en l'ARN es transforma en l'endotelina 1 per la complexa maquinària molecular que les cèl·lules fan servir per acoblar els aminoàcids. Les parts d'aquestes màquines estan fetes de proteïnes i ARN. Així que la informació sobre l'ordre específic en el qual els aminoàcids han d'ajuntar-se per formar l'endotelina 1 està codificada en l'ADN. Però no és només la seqüència dels aminoàcids el que està codificat en el gen de l'endotelina al cromosoma 6. Aleshores, hi ha d'haver també senyals que li diguin a les cèl·lules quan fer l'endotelina 1. És cert, no vols l'endotelina 1 en el lloc equivocat o en el moment equivocat. Recorda que té poderosos efectes que podrien matar-te o lesionar-te. Una de les formes en què les cèl·lules controlen l'endotelina 1 està codificada en còpies de l'ARN de la informació codificada en l'ADN. Així que la producció de les còpies d'ARN està controlada per senyals codificades en l'ADN. Quan la informació per crear l'endotelina 1 còpia en l'ARN part d'aquesta informació, conté instruccions sobre quantes molècules d'endotelina formar usant cada còpia d'ARN. Al final de l'ARN, de l'endotelina, hi ha una senyal que mana destruir l'ARN després que la maquinària cel·lular l'hagi llegit una vegada. Així que cada còpia de l'ARN es llegeix només una vegada per fer una proteïna d'endotelina 1. Si la informació en la còpia de l'ARN no s'hagués destruït, es podria utilitzar una vegada i una altra per a crear proteïnes d'endotelina, però això podria ser perillós. Els missatges de l'ARN són com informació classificada autodestructible. El que és realment impressionant és com d'integrat és el sistema complet i tota la informació que es deu involucrada en crear una petita proteïna de sol 21 aminoàcids com l'endotelina 1. La informació per formar l'endotelina 1 es propaga al llarg d'unes 8.000 bases nucleòtides de l'ADN. Òbviament hi ha molta informació en l'ADN, però d'on ve la informació de l'ADN?
La informació no ve de la ment dels científics, doctors i altres persones intel·ligents? Els cristians creuen que la informació dels éssers vius finalment ve de Déu. Per exemple, l'apòstol Joan va dir: Senyor, digne ets tu de rebre la glòria, l'honor i el poder, perquè tu vas crear totes les coses, i per la teva voluntat existeixen i van ser creades. Mirem més de prop com es codifica la informació. Els cristalls mostren que la natura pot crear patrons repetitius o senyals, però la mateixa cosa repetida una i altra vegada no codifica molta informació. Sí, un cristall és com un llibre d'uns centenars de pàgines en què només hi ha una paraula curta com de o en, repetida centenars de milers de vegades. Aquest seria un llibre avorrit, perquè conté poca informació. La naturalesa també podria usar la casualitat per crear un complex patró no repetitiu, però això seria com un llibre ple de lletres aleatòries. I això seria un altre llibre avorrit, ja que també contindria molt poca informació. A l'emocionant de la vida és que, fins i tot, les cèl·lules més petites tenen immenses llibreries d'informació codificada en l'ADN. La complexa maquinària molecular tradueix els cianotipus de l'ADN en màquines proteiques. Recorda que la naturalesa pot treballar amb dues eines: la casualitat, que pot crear patrons complexos però sense sentit, i les lleis, que poden crear patrons repetitius que també tenen informació significativa. Per una altra banda, la informació és produïda de forma rutinària per éssers intel·ligents, de manera que, on hi hagi informació, la intel·ligència estigui probablement implicada. Però el neodarwinisme no combina les mutacions aleatòries amb les lleis de la selecció natural? Això sembla diferent a les lleis o a la casualitat actuant soles. Hi ha una sèrie de problemes amb la combinació de les mutacions aleatòries de l'ADN i la selecció natural. Primerament, la selecció natural ha de tenir un organisme viu que es pugui reproduir amb el qual poder treballar. Abans que hi hagués éssers vius, la selecció natural no podria actuar, així que les lleis i la casualitat no són selecció natural. I realment és molt laboriós fer això. I si ho pensem així, la casualitat sola no és una gran manera per obtenir informació. Fins i tot amb la casualitat i la selecció natural combinades entre si, la selecció només pot ocórrer a l'hora de crear descendència, no té cap altre objectiu. Aquest és el gran problema amb el mecanisme darwinista de la combinació de la casualitat de les mutacions genètiques amb la llei de la selecció natural. No és com si gairebé tinguessis la informació per crear una proteïna funcional i s'esperi que la selecció natural segueixi seleccionant fins que la proteïna funcional sigui produïda. L'evolució darwinista no té cap meta que buscar. Els criadors solen seleccionar certes característiques amb alguna finalitat en ment i ni tan sols així poden crear nous tipus d'organisme, només variacions del que ja existeix. Anar de la informació d'una proteïna a codificar informació d'ADN per a una millora de la mateixa proteïna també seria problemàtic, llevat que cada cadena de procés creés més descendència. Canviar la informació, fins i tot frases amb el mateix significat, és força complicat de fer sense obtenir incoherències. En el llenguatge, el significat intermedi es transforma en il·legible. En el llenguatge de les proteïnes, aquestes perden la seva funció. De fet, quan la informació per alguna proteïna es desordena per mutacions aleatòries, els organismes solen morir o quedar en grans discapacitats. Així que la selecció natural pot eliminar organismes amb ADN mutat. Però si l'ADN mutat no pot aconseguir petites millores graduals fins a aconseguir una proteïna millor, la selecció natural no serveix. La selecció natural darwinista, juntament amb la mutació aleatòria de l'ADN, poden ser un fenomen real en la naturalesa, però no serveix per explicar l'origen ni de la complexa informació codificada en l'ADN ni la maquinària molecular per la qual codifica l'ADN. Suggerir que ho fa és com suggerir que l'electromagnetisme i els processos duts a terme amb l'electricitat podrien escriure novel·les. Tampoc les lleis o la casualitat o la combinació d'ambdues poden crear la informació de l'ADN, però hem d'utilitzar la mateixa lògica escèptica amb les evidències de la possibilitat del disseny. A l'afirmar que la vida està dissenyada, és afirmar que és el producte d'una decisió feta per una ment intel·ligent per a un propòsit. En alguns casos, el propòsit pot no estar clar. Entendre el propòsit pot necessitar l'enteniment de la ment del dissenyador.
Però fins i tot quan el propòsit no s'entén, el disseny pot ser evident. Llavors, l'explicació del disseny és també la favorita dels cristians, incloent-hi molts científics i filòsofs. Sí, a diferència del materialisme, el qual per raons filosòfiques nega la possibilitat de disseny intel·ligent en estudiar la naturalesa, la posició filosòfica de la teologia obre les ments per l'opció del disseny. Aquesta orientació filosòfica probablement s'hagi guanyat algunes crítiques, justes o no, reclamant que no hi ha un criteri objectiu per identificar el disseny en la naturalesa i és simplement una arbitrària posició religiosa. Aquest criticisme no és vàlid. Mira, per exemple, el criteri utilitzat pels arqueòlegs per determinar si una destral de pedra va ser dissenyada en lloc de ser la forma de la pedra. Un gran nombre de criteris són utilitzats per determinar el disseny. Reconèixer el disseny no requereix cap tipus de compromís religiós, només una ment oberta a la possibilitat. Recentment, s'han proposat dues marques sofisticades per determinar el disseny: complexitat irreductible i complexitat especificada. Aquestes característiques són indicadors de disseny de confiança, encara que no estiguin presents en tots els objectes que han estat dissenyats. La complexitat irreductible refereix a un sistema com un parany per a ratolins, en què cada un dels elements del sistema és necessari perquè el sistema funcioni. Si qualsevol part del parany és eliminada, no atraparà cap ratolí. Aquest tipus d'estructures no poden haver estat formades per selecció natural part a part, perquè fins que el sistema no està complet, no funciona. Michael B., qui va assenyalar la relació entre la complexitat irreductible i el disseny en la naturalesa, el va definir com un sistema únic, compost per diverses parts que interactuen bé i que contribueixen a la funció bàsica, on l'eliminació de qualsevol de les parts fa que el sistema deixi de funcionar de forma efectiva. La turbina proteica molecular anomenada ATP sintetasa emmagatzema energia en les cèl·lules properes i és un exemple de complexitat irreductible. Hi ha una proteïna gamma, motor, entre la subunitat F-0 a la membrana i a la F-1 generador, on el combustible molecular ATP es fa. Sense el motor, el mecanisme sencer és, simplement, que en el millor dels casos no fa absolutament res i en el pitjor podria causar problemes. La selecció natural no crearia les altres parts abans del motor, perquè cap dels components té cap propòsit fins que el motor estigui al seu lloc. I el motor no té tampoc cap sentit sense els altres components. A l'ATP sintetasa, com moltes altres màquines moleculars, no sembla de forma raonable el producte de la casualitat. Tampoc sembla que els seus components podrien haver-se format per la selecció natural abans que la màquina molecular funcional existís en un primer moment. Si es pogués demostrar que hi ha qualsevol òrgan complex que possiblement no podia haver estat format per nombroses petites modificacions successives, la meva teoria es trencaria del tot. Així que les màquines moleculars irreductiblement complexes que no poguessin evolucionar per nombrosos petits passos mostra que l'evolució darwinista falla a nivell molecular. Què passa amb la complexitat especificada? Com exposa aquesta idea als problemes de Darwin amb l'evolució i dona suport a la idea de disseny de la natura? La complexitat especificada descriu coses que són improbables degut a la seva complexitat i tot i així els seus patrons no semblen encaixar en cap tipus de llei. Per exemple, William Dembski ha assenyalat que una combinació aleatòria de lletres pot ser improbable, però al final és simplement xarrenca. D'altra banda, un sonet de William Shakespeare és alhora complex com específic. Hauria de comparar-te un dia d'estiu? Tu ets més vella i més equilibrada. Els vents forts sacsegen els estimats capolls de maig i el contracte d'arrendament de l'estiu té una data massa curta. Sí, aquest és un exemple excel·lent de la complexitat especificada i sabem que Shakespeare era un geni. Si va fer falta un geni que escrivís les sonates de Shakespeare, llavors imagina el que hauria calgut per escriure la complexa i específica informació en l'ADN que descriu com construir la poesia d'un capoll d'una flor o la ment d'un Shakespeare. La casualitat és inefectiva a l'hora de construir coses complexes i específiques. En el seu lloc, crearia una massa complexa. La informació és creada per ments intel·ligents, no per processos físics sense sentit.
William Debski va descriure com es pot reconèixer el disseny, la majoria de vegades usant un filtre conceptual que exposa el procés lògic que les persones racionals normalment fan servir per diferenciar el disseny de les lleis i la casualitat. Reflecteix el procés utilitzat anteriorment amb l'endotelinament Ju a l'hora de determinar si un objecte o esdeveniment és dissenyat de forma intel·ligent. La primera pregunta és si és o no el producte d'una llei natural. Això seria per a coses que passen de la mateixa manera sempre, com l'hidrogen combinant-se amb l'oxigen per donar aigua, o la gravetat mantenint els planetes en les seves òrbites. Si no és un producte de les lleis, llavors ens preguntem si podria ser producte de la casualitat. Com llançar una moneda i obtenir tres cares seguides. Hi ha una probabilitat raonable de fer això, així que si algú ho fes, obtenir les tres cares seria atribut a la casualitat. Finalment, ens preguntem si és complex. És a dir, poc probable, mentre que al mateix temps sigui específic. Si és tan complex com específic, podem concloure que és intel·ligentment dissenyat. La majoria de la gent està familiaritzada amb la complexitat i la probabilitat, però l'especificació sembla menys familiar. Els pistons interns d'un motor de combustió interna són un exemple d'especificació. L'objectiu per al qual estan formades aquestes parts del motor poden modelar-se en qualsevol mida possible, però sembla que encaixen entre si de la manera justa perquè el motor funcioni. No hi ha cap llei natural que faci que el ferro es converteixi en pistons o en cilindres, o que dicti que han d'encaixar amb una exactitud de dècimes de mil·límetre. Encaixen entre si, perquè estan dissenyats per això, per enginyers intel·ligents amb l'objectiu de crear un motor. La informació en l'ADN per l'endotelina U és específica perquè dicta exactament on, quan i com fer l'endotelina U. Tal com el ferro pot adoptar qualsevol forma, les lletres del nucleòtids del llenguatge de l'ADN poden ser inútils o donar qualsevol tipus d'informació. La informació codificada en l'ADN per formar l'endotelina U crea una proteïna que té la forma justa per encaixar com una clau en les molècules receptives. Això sembla encara més específic que els pistons i els cilindres d'un motor. Ja que tal la casualitat com les lleis naturals són inadequades per a explicació de l'endotelina U o l'ATP sinestasa, tal com no poden explicar els milers de proteïnes que hi ha en una cèl·lula comú, no poden explicar com van arribar a existir els éssers vius. Com les lleis naturals i la casualitat estan fora, el disseny, recolzat per la complexitat i especificitat dels éssers vius, sembla una explicació raonable per a la vida. Gran part de la naturalesa mostra característiques de disseny intel·ligent, ja siguin creades per a un propòsit específic o sigui per la seva especificació i la seva poca probabilitat. George Gaylord Simpson, un dels pares del neodarwinisme, va escriure: aquesta aparença de propòsit és penetrant en la naturalesa, en l'estructura general dels animals i les plantes, en els mecanismes dels seus diversos òrgans i en l'intercanvi de les seves relacions entre si. L'explicació d'aquest aparent propòsit és un problema bàsic per a qualsevol sistema de filosofia o de ciència. El disseny intel·ligent explica el propòsit aparent de la vida. Com més s'estudia la naturalesa, més meravelles es revelen i més evident és el seu brillant disseny. El punt de vista del món cristià, amb el seu Déu creador, permet una apreciació racional de la bellesa en la naturalesa i del creador, qui la va donar a tots els éssers vius.